Bé, mireu, ara vos col·locareu per parelles, on de la parella serà el que observa a l'altre company els diferents gestos que hem col·locat en esta taula, val? Ara bé, el que observa el company. Has d'anar votant amb la mà dreta. Ara has d'anar votant en la mà esquerra. O ara has d'anar trotant. O ara has d'anar caminant, val? Conforme el que està observant, ara bé, el que observa s'ha de fixar en... Així tenim una sèrie d'elements. Al realitzar el vot, de la pilota esta supera l'altura del marc. Jo he de posar si la supera, si no la supera, de tant en tant. És a dir, intentar que la pilota no passi d'esta altura. Val, o un altre és, el vot es realitza utilitzant únicament els palpits dels dits. És a dir, això que ha de donar en la pilota, no heu de colpejar, val? I així una sèrie d'elements. Per tant, qui va observar? Qui serà el primer que observar? Jo mateixa? Vinga, tu. Vinga, agafa un boli. Val. Un col·loqui així? Sí. De línia a línia, Jordi, ja començaràs caminant i votant amb la mà bona, amb la mà dominant, val? Aniràs en la mà dominant i tornaràs en la mà dominant. Comença? Quan tu vulguis. Sí, ell és el que indicarà quan comença i quan s'acaba. Pots fer-ho ara el trot, per favor? Sí. El mateix, anar en la mà dominant i tornar en la no dominant. Ara la no La no domina. dominant. Pots fer amb sigui saga? Molt bé, ja ho tinc. Allà ho teniu, quan vulgueu canvieu. Ja podeu canviar. Ara Jordi, tu observes i vas dient a ell els moviments que vols. Comences votant en la mà dominant i caminant. I tornes en la mà no dominant.